fort aplaudiment pels tres grans, grans concursants del gran, gran dictat d'avui. Clara Segura, David Fernández, Laia Costa. Bé, ja tenim la Clara Segura. Bé, Clara Segura, no? Clara Segura. Procés intestinal que pot ser molt pesat després de menjar canelons per sopar, amb la D, 8 lletres. David. Diarrea. Tot el que sigui, cagada, diarrea, tot això. Ui, iceberg. Isabel, perdó. Isabel. Esto es un atraco. ¡Dona! Ya sabem de què va aquest programa. Ai, ai.